Va ser el 3 de novembre de 2007 quan la infanta Elena i Jaime de Marichalar anunciaren un cessament temporal de la convivència matrimonial. Era la seva separació conjugal després de 12 anys de matrimoni. Avui, 2 anys i 2 mesos més tard, la infanta Elena, amb 36 anys, ja està divorciada legalment del seu marit, amb 47, després que el 21 de gener de 2010 efectuessin, per mutu acord, la inscripció de la sentència de procediment de divorci al registre civil de la família reial. Així ho ha comunicat avui de matí al Palau de la Zarzuela. A partir d'ara, el seu exmarit deixa de ser duc de Lugo i gran d'Espanya. I a més, desapareix de les fotos de la família reial al complet, que fins avui es podien veure a la pàgina web de la família reial. La infanta Elena i Jaime de Marichalar es casaren a la catedral de Sevilla el 18 de març de 1995. Durant el matrimoni varen tenir 2 fills, Felip Joan Froilà, de Tots els Sants, d'11 anys, i Victòria Federica, de 9. Ara la infanta assumirà la custòdia dels 2 fills i Jaime de Marichalar la pensió per la manutenció. Oye, ese es por adelante, pues, hombre, estaría bueno, vamos. Pero sí, de verdad. No, este es